sobte encara em pren aquell vent o l'amor i rodarem per terra entre braços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i teles. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra els dos. Ens ajunten s'empeny, jo desitjava voltes un amor educat i en marxa en tocadiscos negligentment besant-te. Ara un muscle i després el pessó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge. Tenim l'enyorança amarga de la terra d'anar a revolcons entre besos i arracs. Què voleu que hi faça? Elemental al cel. Ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses. Les estances d'arriba i les rimes de l'Eker. Després tombats en terra de qualsevol manera. Comprenem que som bàrbars i que això no deu ser. Hem estem en l'edat i tot això i allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres, cardamans com nosaltres. En som marits ben pocs. No hi havia a València dos amants com nosaltres, però els menten s'amaven des del matí a la nit. No hi havia a València dos amants com nosaltres, cardamans com nosaltres. En som marits ben pocs. Tota la nit, mentre dormen les teues gens, tu sols estaràs despert. Tu estaràs despert per tots, no parim per a dormir, et parirem per a velar. La llarga nit del teu poble, tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble i el seu silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes que perden l'ús de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera, entre una amarga polseguera. I damunt i nacions amunt, l'enaltida condició, no tot serà però silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula, voluntat d'antologia, car la diràs honestament, aïlladament sense pensar en cap altra posteritat, com no siga la del teu poble. Potser el mate no pot ser, sempre diguem guat de l'altre. Tot això són banalitats, allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu greument t'has escollit després del teu silenci estricte. Camines decididament, allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu greument t'has escollit després del teu silenci estricte. Camines decididament. M'aclame a tu, mare de terra sola, arrapa els teus genolls amb ungles brutes, invoca un home secret a consigna, mare de pols, segresta d'esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins, m'agafa tu els que més estimava i canta el jorn del matí limitat. El clar camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el net destí l'ascenderà de llum. Sempre venint il·luminant
vegada. Seràs el rem que fa pujar el pa, seràs el sol i seràs la collita, seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat, seràs la clau que obre tots els pans, seràs la llum il·limitada, seràs com vi on l'aurora comença, seràs forment, escala il·luminada. Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tros esquinça de l'emblema que puja, jo pujaré piament el tron. I en arribar al terme entonarem el prec dels vents que en retornar de sempre. Vinga! I en arribar al terme entonarem el prec dels vents que en retornar de sempre.